l'exhaustiva conferència que ens ha fet, que ha anat molt més enllà del que a mi em semblava que havia fet, perquè quan els artistes fem una cosa, sempre hi ha persones que són capaces d'endevinar coses que l'artista sembla que en principi no les havia posat. Dit això, deixeu-me dir una cosa fonamental d'aquesta exposició. Avui no és freqüent veure una exposició de dibuixos. I no és freqüent perquè els artistes d'avui, amb moltes possibilitats de fer coses, amb moltes coses que jo hi estic d'acord, n'hi ha una que hi estic totalment en desacord, i és que no dibuixen. Què és el dibuix? El dibuix és la disciplina més important que té l'art. És a dir, tot artista faci el dibuix que sigui naturalista o abstracte, quan es posa davant d'un full de paper blanc, necessita tenir uns llapis, un carbonet, el que sigui, per aplanar aquella superfície, per donar-li una vida determinada. Això se'n diu dibuix. Perquè, a més, el dibuix no està imprès a la naturalesa. Nosaltres, quan veiem una persona, no la veiem com si fos un filferro, que en realitat és el que fa el llapis a sobre un paper. No veiem una casa també com si fos un filferro, o el sol, o la lluna, no ho veiem això així. És l'artista que amb l'eina que té fa allò sobre el paper o sobre una platja, que és exactament igual. Es necessita un torn d'observador molt important, sobretot en aquest cas com en aquest, que en uns pocs moments siguis capaç de plasmar en aquell full en blanc la característica d'un moviment o d'un estat d'ànim d'aquell personatge que tu tens davant. No tens temps de pensar, no tens temps de reflexionar. I en aquest cas, quan el dibuix és de punta seca, com diríem aquí,